crec que com a generació tenim un problema de fons. Quasi tothom amb qui parlo està de pas. És a dir, o bé està fent una feina a la qual no se sent còmoda, però està buscant la feina bona, la feina de la seva vida, i mentrestant es queda estancat a la feina actual, o bé continua estudiant perquè és com el camí fàcil, no? De universitat, màster, doctorat, postdoc. Després hi ha els casos excepcionals, la gent que ho té tot clar, i jo clarament no sóc una d'aquestes. M'he anat movent pel que em deia el meu entorn, pel que tocava fer, pel que esperava la societat que fes, però això acaba avui. Avui comencem aquesta sèrie anomenada La Figuera, on intentaré deixar de ser una espectadora de la meva vida i descobrir el que realment m'apassiona i m'agrada. Últimament hi ha un tema en el qual hi estic pensant molt. Sílvia Plath deia a La campana de vidre que la vida és com una figuera, on cada branca sosté una figa que representa un camí, un futur, una vida possible. Com triar-ne una quan les possibilitats són infinites i el nostre temps finit? El problema és que mentre penses, la fruita es podreix i cau. Jo no vull que a la meva vida li passi el mateix, així que aquí estic. Benvinguts a La Figuera. La meva mare de petita sempre em deia «Anna, fes el llit». Jo sempre passava i no ho feia i es podia quedar al llit sense fer setmanes. Però a mesura que m'he fet gran, m'he donat de quanta raó tenia. I a poc he començat a agafar el gust a fer el llit cada matí. És com la primera decisió fàcil del dia que et dona energia per continuar sent productiu. Ajuda molt més que no pas fer doom scrolling. Per això he decidit que aquest primer episodi de La Figuera ens centrarem a organitzar la meva vida. No només a nivell físic, de la casa, l'habitació, la taula, sinó també espais digitals i l'espai mental. I ho necessito perquè al final, si la casa no està ordenada, perds molta energia en buscar les coses. Cada cop que veus una cosa de casa que no t'acaba d'agradar, perds energia pensant «Ai, he de netejar les finestres», «Ai, he d'arreglar no sé què». I a poc vas acumulant coses que diàriament et van traient energia. A més, crec que l'espai físic és el més important, perquè és el que utilitzem diàriament i el qual l'utilitzem més per prendre decisions. Per exemple, si cada dia m'he de vestir, cada dia he de trobar la roba que vull. Llavors necessito que aquell espai sigui el més òptim possible. Llavors començarem amb l'espai de la casa. Bàsicament el que he fet ha estat netejar tota la casa com si hagués arribat per primer cop. He tret tots els objectes de les estanteries, he netejat la pols, he netejat els terres. També he ordenat tot l'armari, que al final és la cosa que més utilitzo de casa. He decidit ser radical. I he buidat fins a l'últim racó. Hi ha roba que ja no em defineix, hi ha roba que ja no em poso. I per facilitar-me la vida vaig dividir la roba en 4 subgrups. Roba de la temporada anterior, roba que es pot vendre vintage, roba que vull donar i roba de la temporada que toca. I un cop vaig fer espai al meu armari, tocava ordenar-lo bé. He intentat seguir els tutorials de la Marie Kondo, però he de confessar que després d'un parell de setmanes plegant la roba, com diu la Marie, complica la cosa, perquè per cada samarreta puc trigar més d'1 minut i tinc moltes samarretes. Llavors, he trobat aquell punt mig que no és perfecte com la Marie Kondo, però és el perfecte per mi. Plegar la roba, òbviament, de la meva manera, però afegint l'organització de la Marie Kondo dins l'armari. Llavors, no trigo 25 minuts cada cop que he d'organitzar l'estenedor, però tampoc tinc el caos que hi havia abans de la Marie Kondo. Llavors, netejar la casa per mi no és només una cosa d'estètica o d'higiene, sinó també és una manera de cuidar el meu espai. M'he donat compte que si el meu espai està desorganitzat, jo també estic desorganitzada. Al final, és com una mena de meditació. És com que a mesura que vaig netejant, hi ha més pau dins meu. I sincerament, era com el pas més senzill per on començar. Començar a organitzar la meva casa, no hi he de pensar com ho he de fer, sinó ho faig i ja està. No he de prendre decisions actives, no he de fer res més que agafar una escombra i posar-me a netejar. La segona cosa que més utilitzem tots és el mòbil i l'ordinador, les pantalles. Llavors, de la mateixa manera que organitzo el meu espai físic, també organitzo el meu espai digital. I després de veure'm com 50 tutorials de la manera més òptima d'organitzar les carpetes,
he decidit tirar endavant amb el meu sistema de carpetes de la feina, que bàsicament és sempre posar el número davant, organitzar amb 0001, 02, 03 i no arriba a més de 5 subnivells. És a dir, que per buscar un arxiu no hagi de clicar més de 5 carpetes diferents. Ara que m'he canviat l'ordinador, ho he notat molt de com soc de desorganitzada digitalment. Llavors ho notava molt quan estava editant vídeos, que buscava el vídeo, buscava la imatge que volia posar, i és que no la trobava i gastava molt de temps en buscar les coses. Llavors he decidit organitzar també el meu espai digital per tenir una vida més òptima a l'hora de fer, sobretot aquest projecte, on bàsicament es centra tot en arxius, imatges, vídeos. I el mateix, fer una acció en el meu espai digital també és fer una acció a mi mateixa. I finalment, organitzant el meu espai mental. Segurament hagueu vist 50.000 vídeos sobre el journaling i lo beneficiós que és escriure els teus sentiments, els teus pensaments. La veritat que jo només us puc parlar de la meva pròpia experiència, però sí que és veritat que en els moments on he estat més preocupada, he tingut més angoixa, escriure els meus pensaments és el millor que puc fer. Llavors, sobretot a les nits que li estàs donant voltes a una cosa, escriure-ho i deixar-ho per escrit és una manera de treure del teu cervell i de deixar de donar-hi voltes i deixar-ho en un altre espai que no sigui el teu cervell. A part d'escriure directament del meu cervell sense filtres, també, un popular opinion, una cosa que m'agrada molt fer i que vam començar farà un parell d'anys a casa meva, em refereixo al meu pare i jo, és fer tirades del tarot. Ja sé que estarà ple de comentaris aquí sota, però en el moment que et fas preguntes i poses les cartes i comences a pensar què pot significar aquella carta, és una manera de meditació total amb tu mateix i et fa reflexionar molt sobre la teva vida. És a dir, jo sé que el tarot no em dirà el futur, jo sé que el tarot no pot predir el meu destí, però fer aquestes preguntes i respondre-les amb cartes i tu reflexionar què poden significar aquestes cartes és tot un procediment que t'ajuda a organitzar la teva vida. Llavors, jo em prenc el tarot com un prompt pel journaling. És un espai de reflexió individual, no t'ho has de prendre com màgia, ni tot el que diu és 100% veritat, però sí que et fa reflexionar sobre tu mateix i pot ser el teu petit ritual. Al final, posar ordre no ha estat una qüestió de tenir una casa més maca o un escriptori buit. Ha estat l'exercici de triar, d'escollir, de fer petites accions i per primer cop decidir què es queda a la meva vida i quines coses han de marxar. M'he passat molt de temps mirant la meva vida com si fos una pel·lícula, jo asseguda a una butaca i esperar que el meu destí aparegués sol. Però ha arribat el moment de construir-lo jo mateixa. Encara no sé quina serà la meva feina definitiva ni a on estaré d'aquí un any, però almenys ara tinc una base sòlida on començar a construir-ho. Llavors, tot aquest desordre que estava procrastinant ja no és una excusa. Aquí comença el meu viatge que espero que us pugui inspirar i fer també un canvi a les vostres vides. Gràcies i ens veiem al pròxim vídeo. A la tomar por culo.